El València Bàsquet va revalidar el títol de campió del torneig Vila de Salou i en la seva segona edició. Els taronja van desfer-se del Joventut per 75-61, repetint el triomf assolit el 2020, l'any en què la capital de la Costa Daurada va instaurar l'amistós entre conjunts de Lliga CB i també el del 2021 contra el Manresa. I molt bon ambient al pavelló municipal, pràcticament ple malgrat les elevades temperatures i que calia pagar entrada. Sota l'organització del Club Bàsquet Salou i el suport consistorial, la idea és que el Vila de Salou es converteixi en un aparador permanent del bàsquet de màxim nivell durant les setmanes prèvies a l'inici del curs. El partit entre valencians i badalonins el podrem gaudir de nou íntegrament aquest dijous a la tele i després de les edicions del Notícies 12 del vespre i la nit. Tomic, pal baix, que bé. Aquest jove apunta maneres, sí, aquest sí.